A veure, a mi m'has dit que venies amb una mona de Pasqua. Què és aquesta enganyifa? A veure, por... jo què vinc a fer sempre? Home, producte de temporada, bla, bla, bla. De temporada, però clar, volem xocolata. Bé, jo avui et parlaré de la xocolata, però és evident que tinc una sorpresa amagada. La tinc amagada, quadrada. Tenim dos ouets, uns bombons, i això és el producte de temporada, podríem dir, o què? Va, mira, començarem per aquí, prova, a veure què et sembla. Jo crec que això sí que ho podem, eh? Què? Com ho veus, això? Amarg. Ai, sí. Eh? Mm. Astringent. Allò ai, Míriam, per què em vas això d'entrada, tasca? Ja. Clar, noia, les llavors del cacau. Sí, sí. Aquest és el producte. No n'havia provat mai cap, eh? No? No, n'havia vist. Doncs aquestes provat. Són les torrades, perquè el fruit del cacau doncs, és així tot com gros, a dintre hi ha totes les llavors del cacau que el torren, i d'aquí se n'extreu la xocolata. I avui el que hem fet és anar a veure el xocolater, l'Oriol Balaguer, perquè ens expliqui tots els detalls. Ara estan en plena, evidentment, producció de mones de Pasqua. I començarem per aquí, li començarem preguntant a veure si la xocolata, Oriol, és o no és producte de temporada. No, jo crec que no, és un producte, evidentment, si parlem de cacau i dels arbres, es recull cacau 3 cops l'any mínim, per tant, però a nivell de consum no de temporada, i gràcies i sort que tenim. És a dir, ens ve de gust a qualsevol època de l'any, amb diferents textures, temperatures, però tenim la fortuna que és un xocolata anual, és un producte anual. Molt bé, home, sí, tenen la sort ells i nosaltres, que en podem gaudir. Aquí al Col·legi Barcelona som uns grans consumidors de xocolata. Som molt fans. I, de fet, de la xocolata negra ens agrada molt. I tant. Un 75-80%. Sí, és allò que té aquell toc amar, també dolcet. Sí. Clar, li preguntàvem a l'Oriol. És evident que nosaltres aquí no tenim cacau, aquí no som productors de cacau. Però escolta, Oriol, exactament d'on ens ve? Quins són els països productors de cacau? En Brasil hi ha molt bon cacau, s'està fent unes coses molt ben fetes. A Mèxic, a Venezuela, hi ha molts països productors que fan molt bon producte i molt bon procés. Però al final és la barreja, les barreges que facis tu, la que pot donar una xocolata excelsa o no. Clar, tu fas la teva pròpia alquímia, no? Clar. Veus, per exemple, doncs els de Can Balaguer doncs fan, per exemple, els seus bombonets o els ous clàssics de la xocolata, vaja, ja un cop elaborada. Però clar, també era aquesta la història del procés, perquè, Oriol, exactament d'on surt la xocolata? Surt dels arbres de cacau. És un arbre que va donant flors durant tot l'any. El mateix arbre poden haver-hi faves, o sigui, fruit del cacau a punt de recollir i després flors que estan naixent, no? És a dir, és un arbre que no para durant tot l'any, no? Que són 3 o 4 recollides. Aleshores, fruit del cacau, s'obre al camp, surt les ametlles de cacau, fermentació al camp, secat al camp, és una mica com el món del cafè. I un cop està secat, va cap a fàbrica, es torra, es treu la clova, es tritura, es barreja el sucre i s'amassa. Ho he dit, vamos, bé, ho he dit allò a poc a poc. No ho podem fer aquí, aquest país, perquè no som països productors de cacau. Nosaltres rebem com a molt el producte ja torrat i a partir d'aquí l'elabores tu, no? Per tant, el reben torrat, llavors els hi queda treure la clova, que ha dit l'Oriol, i llavors ja mesclar el que hi ha dins amb el sucre o el que sigui. Sí, exacte, o sigui, clar, el fruit en si a dintre hi ha de l'ordre de 20 a 40 llavors com aquestes que tenim a les mans, i després és evident que... No fa gaire olor. No, perquè no fa olor de torrat a diferència de, per exemple, el cafè, que és més o menys el mateix procés, us heu d'imaginar que és el mateix procés, que també s'ha de torrar. I un cop així, doncs, sí que és cert que tot i que és astringent i amarg que l'hem provat, et deixa, evidentment, ja aquell regust de xocolatat. Sí, i tant que sí. I, de fet, el que et fa més nosa menjat així o tastat així és la clova, eh? Clar, és el que d'entrada et fa com una mica de... Sí, que és com la pellofa, que queda, veieu, un cop... Però el gust sí que m'ha recordat molt a la xocolata, això, amb poca llet, vaja. Exacte. I, clar, un cop estàvem allà, hem vist tota la producció de mones i vaja, ens hem trobat amb aquesta situació. Hem anat veient aquí moltes modalitats. I tant, doncs, Goita, què ha passat? Som-hi. Oriol,
en plena maquinària funcionant per les mones aquests dies, eh? Aquí acabant el niu de pollets. Com funciona aquesta mona? Aviam, explica-me-la. És un clàssic niu, aquest típic que ens trobem a molts pobles, no? Allà a dalt del campanar. Sí. És un campanar en forma d'ou i a dalt hi ha tres ouets. Si em vols donar els nius als pollets, no? Ah, sí, home, i tant, home, tinc l'honor d'agafar un... Tu mateixa, és un pollet, eh? És un pollet, sí. Va, així, recte? Sí. Al final, una, col·locarem una altra per aquí. I escolta'm, quanta estona s'ha d'estar el ninotet posat? Fem un parell, amb un... Enganxo? Sí, enganxa aquí sense por. Faig bé, això? Sí, molt bé. Renya bé, si no... Ui, que se'm... Tira de pantalla, fantàstic, veu, ja està. Perfecte. Ok, ja està, bé. Això, al final, se'n poses dos, tres, com vulguis. Clar, aquí és anar decorant. Però escolta'm, jo també he vist una altra cosa que m'hauràs d'explicar què és això. Perquè... Això és la darrera creació darrere. Bé, al final, el postre típic d'aquest país, quin és? El pa amb xocolata, no? Tota la vida, boníssima, tota la, a més. Tota la vida, quan sortíem de l'escola, no? Home. Pa amb xocolata. Doncs a partir d'aquí, doncs, la xocolata en forma d'ou i juguem amb pans diferents i croissants, no? Croissants, bunyols de Quaresma, també hem fet d'altres amb xurros. En definitiva, és jugar una mica, un cloquet d'ull, no? Jugar una mica amb el postre típic d'aquest país. Com me l'haig de menjar? Què menjo primer? Puc trencar-ho? Com ho haig de fer, això? Per començar, és efímer. És efímer, perquè el pa al cap d'un dia, al cap de dos o tres dies s'asseca. Però bé, el torrem i és pa torrat. Com te l'has de menjar? Amb família, amb amics, sí? Trenques l'ou i ja està, agafes una mica de pa o un croissant i una peça d'ou, una peça de xocolata. Que no, la fons, i fa xocolata de sota. I... Puc utilitzar la mateixa xocolata. de la mona? Mira, això pot ser un bon consell. Correcte, sí. Fiquem tres parts de llet i una de xocolata i fem una salseta i és xocolata a la tassa, espectacular per aquests dies, al bon matí, amb una mica de pa o una ensaïmada, el que sigui. Aquí també hi posem ensaïmades i posem de tot al final. Directe de l'obrador de l'Oriol Balaguer al plató de Connexió Barcelona. Que vinc! La alerta, mona, no és toquis, una reinvenció, no, però el bunyolet ja ha caigut, eh? El bunyolet, no, el viatge no l'ha superat. Pensa que ho he intentat fer, m'hauríeu d'haver vist jo pel carrer, és complicat. És clar, és que això s'aguanta amb la xocolata fosa, però diguéssim sí. Que amb pinces, eh? Sí, sí. Una creació. Per tant, difícil de traslladar. Difícil de traslladar i, escolta'm, la deixarem així sense gaire d'allò. I, escolta'm, clar, una de les coses que era de preguntar-li, nosaltres, a casa, ara imagineu-vos que us regalen una mona, us regalen un ou, us regalen xocolata. Tu com guardes la xocolata? Perquè, clar, aquella xocolata, moltes vegades... A la nevera. Així del qual. Sí. Sí, no? A veure, sí. Oriol, quines precaucions hem de prendre si ens regalen xocolata? La xocolata, l'ideal és conservar-la com el vi, no? Si tenim la possibilitat de tenir una veta de vi, fantàstic, allà amb la junta a la botella. Que no ho tenim, que tothom no ho tenim, doncs jo aconsello l'estiu, les èpoques de calor, perquè hi ha cases que fa molta calor, llavors les altes temperatures fa que la xocolata hi hagi un canvi de... que hi hagi moviments de grasses, sucres, i per tant queda una textura farinosa, sucrosa, desagradable en boca. Queda blanquinosa la xocolata i per tant jo aconsello guardar-ho en una bossa, en un sobre i en un tàper a la nevera. Això és perquè la xocolata no tingui moviment. Tècnicament això no és correcte, eh? Hi ha neveres per la xocolata, però a casa, a nivell domèstic, a l'estiu, passat Pasqua fins setembre, amb una bossa a la nevera a la part de baix. Perfecte. Doncs ja tenim el consell de l'Oriol, amb bosseta a la nevera, si heu de mantenir la xocolata. Bé, a Can Balaguer no ens coneixen i no saben que nosaltres el primer que faríem seria trencar aquest ou, provar-lo, menjar-lo, perquè aquí aquesta secció ho fem així. Però ens han dit que no, que si us plau que no el trenquéssim. Doncs mira, aquest que és petitó, amb el permís de l'Oriol, pam! I ens el menjarem. Ja ho tenim. Què és de dir? Escolta, i brindem. Som-hi. Sempre. Home, i tant que sí. Escolta, per cert, engreixa o no engreixa la xocolata? Oh, Oriol, no sé. Què? Engreixa o no engreixa? El xocolata no engreixa, evidentment. El xocolata no és bombó ni la pastisseria. El que engreixa són els excessos, no? Per tant, tot en moderació. És bé, la part és bàsic. El xocolata és, ara en sèrio, no perquè nosaltres no siguem xocolaters. És bàsic menjar xocolata cada dia. El que passa que no és el mateix menjar 20 grams o 30 cada dia, o 10, o menjar-te allò 200 grams, no? És com cuina. La cuina també tampoc engreixa la cuina. Si t'agrada la gastronomia i t'agrada menjar bé,
pots menjar de tot. El que passa és de menjar la meitat del que possiblement menjaves, i amb moderació, i amb la vida en moderació. Per tant, jo porto tota la vida menjant xocolata i no engreixa. Hem tret una col·lecció fa 4 anys que es diu Non-Stop, perquè no pots parar. Som 50 mil rajoles de xocolata, que són de 5 grams, i jo me'n menjo 2-3 cada dia abans d'anar a dormir, i no passa res, un plaer fantàstic. Per tant, la xocolata no engreixa. Doncs Non-Stop, que m'entens? Endavant, tu. Amb les atxes, que diu l'Enric, i Non-Stop. Clar que sí, escolta'm. Home, Stop una mica, que en guardarem pels companys, eh? Que tu i jo aquí, pa! No, aquest ho repartirem com a bons germans. Sempre ho fem. I tant que sí, per tant, això se'n va pels... Per tant, no engreixa, tothom tranquil, és un gran plaer menjar xocolata. Evidentment, és un producte anual, per tant, no té una temporada així estacional, perquè, com bé deia l'Oriol, aquest arbre no para, té 4 collites. Si no, ja va fent flors, i va sortint cacau. Per nosaltres és un consum, diguem-ho així, estacional, perquè ara és Pasqua i és la mítica mona, però vaja, hem après almenys això, que no ho és, i les propietats, escolta'm, que no engreixa pas, endavant. Molt bé, doncs vinga, tu Non-Stop segueix, que nosaltres tenim més programa. Sí, jo això ara ho porto dalt. Val, molt bé. Agafa aquests dos trossets, que contribueixo a la causa. Va, gràcies, fins ara. Merci, Míriam.